Una altra possibilitat, per exemple, d'un objecte, no? Aquí tenim aquest cep de l'àmfora que ens permet fer-nos moltíssims interrogants que ens permeten camins de reflexionar, no? Un tipus de pregunta podria ser com és que només s'ha trobat el cep de l'àncora? Vinculada a aquesta pregunta podrien ser hi ha altres materials que també haurien aguantat, com aquest? Com aconseguien donar-li aquesta forma? Com és que era de plom i no era de ferro, per exemple, no? O mirant i utilitzant els dibuixos que ens pot aportar el Museu de Tortosa, és dir, com és que estava disposat d'aquesta forma i no d'una altra, el cep? Podem fer proves per veure quina és la millor forma de que es disposi el cep? Hi havia oficis de gent que es dedicaven a fer àncores? O una altra que encara ens apel·la poder vincular diversos àmbits, que és dir, ostres, com seria el vaixell que retenia l'àncora que portava aquest cep? El podríem dibuixar? Imagina't, el podríem dibuixar a mida real? No? Tot això són reptes que comporten vincular diversos àmbits de l'aprenentatge i comporten recerca, investigació, i comporten, sobretot, si ho fem a partir de les idees inicials que aporten els alumnes.